I ara recolem en el temps Quincy Jones, és dels músics contemporanis que nosaltres interpretem. Ara anem enrere a l'època de les grans orquestres, les primeres, l'orquestra de Fletcher Henderson interpretant un tema de Jelly Roll Morton en un arranjament que després va fer famós l'orquestra de Benny Goodman. És King Porter Stomp. Thank you.
Toni Judit, saps el valor? Marc Marc, el valor.